Perquè un músic quan toca com està fabulant, i un escriptor està fabulant sempre. L'orgue, que és aquesta imatge, és fantàstica perquè és el lloc en el qual ell cau, cava cap a una banda, però que finalment és una gran boca musical amb totes les seves articulacions. És una de les metàfores potents del llibre. I en aquest sentit és també un llibre molt universal. No només posa en qüestió i en relació a tradició i modernitat, sinó que també posa en qüestió ortodòxia i heterodòxia. Imatge, paraules, llenguatge, no? No és bijectiva, no hi ha una sola anada, no? Per sota o per davant d'aquesta ironia, sobretot hi ha alegria, una alegria de la joia de viure, no? Tota una explicació sobre el que és la vida, el que és viure, el que és aprendre, a què pots aspirar, fins on pots estirar el cordill. Que un no és, una persona no és d'allà on t'ha nascut, sinó d'allà on te vol morir. La intenció dels músics quan anaven a tocar sardanes no era anar a fer música, ni anar a fer país, ni a fer res, era anar a fer el cafre.